Hola, bon dia. Benvingudes i benvinguts a l'Espai Bombers de Barcelona, el centre dedicat a la història i als serveis de prevenció del cos de la ciutat. Comptem amb la presència, per aquest directe que estem emetent a través d'Instagram i a través de YouTube, comptem amb la presència de l'Albert Ventosa i d'en Carles Noguera, que són els responsables de prevenció del cos de bombers de Barcelona i de la Generalitat, respectivament. Sigueu molt benvinguts. Aprofitem per explicar també que a Catalunya existeixen dos cossos de bombers. Bombers de la Generalitat, que actua a tot el territori geogràfic de Catalunya, tret amb l'excepció de la ciutat de Barcelona, capital de Catalunya, que compta amb el seu propi cos de bombers. Aquests dos cossos són els que actuen a nivell de tot el territori. Fetes les presentacions i sense perdre la dolorosa actualitat, no?, del dia d'avui, en què hem començat precisament amb dos incendis a la ciutat de Barcelona, voldríem començar la intervenció dels dos responsables amb una pregunta molt senzilla, que segurament és la que estan esperant totes les persones que s'han connectat amb nosaltres. Com es pot prevenir un incendi domèstic i, en el cas que s'acabi desenvolupant, què és el que hem de fer davant una incidència d'aquest tipus a casa nostra? Endavant, sisplau. Molt bé. Molt bé. Gràcies. Doncs, i vols començar? Començo jo, Albert, en tot cas. Gràcies, Lola, per aquesta introducció. Aviam, suposo que podeu veure que aquí tenim dos uniformes diferents, però en qualsevol cas, que sapigueu que qualsevol incendi d'habitatge és exactament igual, sigui a Barcelona ciutat, a qualsevol punt, a qualsevol carrer de Nou Barris o a qualsevol carrer de Sabadell, d'Hospitalet o de Berga. Per tant, som dos cossos diferents, però els serveis són exactament els mateixos, les maneres de prevenir-los són exactament les mateixes i, evidentment, les maneres d'actuar són exactament les mateixes. Albert, si vols, començo jo per explicar una miqueta com podem prevenir una miqueta els incendis a casa. Si vols afegir qualsevol cosa, evidentment, doncs encantat. Em sembla perfecte. Bueno, doncs, si voleu, començo jo explicant-vos una mica què podem fer per prevenir algun incendi a casa. Abans de res, el que hauríem de tenir molt clar és on acostumen a començar els incendis a casa. Mireu, els incendis els tenim localitzats, bàsicament, els punts d'inici els tenim localitzats bàsicament en tres grans àmbits. Un és la cuina, val? El fet de cuinar. Nosaltres tenim un punt de foc a casa, que és permanent, que és la cuina. Val? Per tant, si estem cuinant sense prestar massa atenció al que tinguem allà, doncs és possible que això pugui degenerar amb un incendi a la llar. Suposo que, evidentment, tindrem moltíssimes experiències amb el fet d'un dels serveis més habituals, és el foc de la paella. Si estem cuinant o fregint o cuinant alguna cosa amb oli i no estem massa per l'aguait del que pot arribar a passar, l'oli es pot inflamar i això, si no actuem de manera molt ràpida, pot agafar la campana i doncs ja l'incendi ja pot ser una miqueta més desenvolupat i una miqueta més de risc. Per tant, el tema de la cuina és un dels focus principals d'incendi. Amb això, com els podem evitar? Doncs molt senzill. Si tenim coses al foc, estiguem per lo que estiguem. Val? És a dir, no anem a estendre la roba, no anem a comprar i deixem les coses al foc, no intentem no despistar-nos si ens truquen al telèfon o si estan dient aquella notícia a la tele que tant m'interessava. Si estem cuinant, estem cuinant. I hem d'intentar estar una miqueta a l'aguait del que tinguem al foc. Després n'hi ha uns altres tipus de punts d'origen d'incendi que sí que estan molt focalitzats en les èpoques ara de fred que estem vivint, que és a l'hivern, que són bàsicament els aparells de calefacció. Els aparells de calefacció, no la calefacció centralitzada, que podem tenir amb una caldera i radiadors a casa, sinó aquells aparells de calefacció que són portàtils, que els podem bellugar, i els podem acostar sense donar-nos compte a elements que poden cremar, com poden ser les cortines, com poden ser algun material entapissat,
com poden ser els cobrellits del llit o alguna cosa com aquestes. Entenc que quan parles d'elements de calefacció, bàsicament estufes catalítiques, radiadors d'oli, justament, elèctrics... Justament, tots aquells portàtils que sense donar-nos compte els puc anar acostant, no? Vull escalfar la calefacció... l'habitació. Vull escalfar l'habitació abans d'anar a dormir. Doncs agafo aquella estufa o aquell radiador o que tingui algun punt d'incandescència i l'acosto molt al cobrellit. O sense donar-me en compte li ha costat molt amb una cortina. Doncs aquest és un punt d'inici claríssim d'incendi. Malauradament, aquest sí que està molt focalitzat en el temps, que és ara l'època de fred, que és ara l'hivern que estem vivint, que és un hivern força fred, doncs aquest és un dels orígens més habituals d'incendi a la llar. I després, fins i tot bastant lligat amb aquest, un dels altres focus bàsics que tenim localitzats és el tema elèctric. El tema elèctric provocat sobretot per les sobrecàrregues de la instal·lació. Si estem utilitzant, per exemple, un aparell de calefacció, una estufa, que la connectem amb un aparell elèctric, a la instal·lació elèctrica, aquest element consumeix molta energia. Si consumeix molta energia, s'escalfa molt. Si això ho tinc, per exemple, amb un lladre, aquest lladre pot provocar que fins i tot s'incendiï, es cremi. I si aquest lladre el tinc al costat d'una cortina, quan aquell lladre s'encén, agafa la cortina. Si a més he sortit de casa perquè he anat a comprar i he deixat allò funcionant i no m'he recordat o no l'he desconnectat o alguna cosa com aquestes, doncs aquest és un altre punt d'inici molt habitual, malauradament, dels incendis a casa. Relacionat amb el tema elèctric, una de les qüestions que sí que hem de tenir en compte és que si hem de fer algun arreglo o alguna manipulació de la instal·lació elèctrica, el que hem de fer és avisar un professional, ha de venir un professional a fer-ho. És a dir, tot el tema de petites xapusses, doncs intentem evitar-les, a menys que tinguem coneixements específics d'aquesta qüestió. Amb això és un dels punts claus d'inici, d'incendi. Per tant, si em permets, així, Albert, ja et deixo la paraula a tu. Ja està bé. Recordem els tres grans àmbits. Un, la cuina. La manera de prevenir incendis a la cuina és dir, sempre que tinguem alguna cosa al foc, no ens despistem. Val? Si estem fregint, doncs atenció amb el que tinguem al foc. Bàsicament això, estem cuinant, no ens despistem. Aprofito per dir també que val la pena netejar sovint els filtres de la campana, perquè si s'encén la paella i de seguida agafa la campana, i si la campana no està prou neta, és a dir, ja s'acumula greix i tot això, doncs és molt més fàcil que l'incendi es desenvolupi de manera molt més ràpida. Si em permets, tornem enrere. Primer de tot, la cuina. Intentem cuinar amb cura, és a dir, amb cura, estar atents al que estem fent. L'altre seria els aparells de calefacció, aquells aparells de calefacció portàtils. Els podem utilitzar sense cap problema, però sempre vigilant cap a on els estem enfocant i evitant sempre que hi hagi materials combustibles propers a la zona de la font de calor. I el tercer és les sobrecàrregues elèctriques. Intentem evitar en la mesura del possible els lladres, i sobretot, si hem de fer alguna manipulació de la instal·lació elèctrica, avisem a un professional. És a dir, que són consells molt senzills, però que realment ens ajudarien a evitar molts dels incendis a casa. I si malauradament tenim algun incendi a casa o en algun pis de l'escala, Albert, el teu torn. Comento el que també podries comentar, com també des de Bombers de Barcelona haguéssim comentat les mateixes consells de prevenció, perquè en definitiva, tot i que cossos de bombers diferents, compartim la mateixa visió de la prevenció, exactament igual. En tot cas, deixa'm un parell de comentaris. Explica, efectivament, els incendis a la cuina són molt habituals, no? I el mecanisme de propagació acostuma a ser sempre més o menys el mateix. És que de la paella o de l'olla, perquè estem bullint el menjar, se'ns acaba allà generant la flama, d'allà ens salta la campana, perquè efectivament la campana, especialment si no està neta, doncs allà tens greix, i d'allà acaba saltant cap als mobles de cuina i acaba propagant per tota la cuina.
Bé, i també un segon tema, eh? Has comentat allò dels lladres, efectivament, no? És un element de risc, però no tant pel lladre en si mateix com a dispositiu, com a mecanisme per poder endollar més d'un dispositiu, sinó bàsicament perquè afavoreix que sobrecarreguem la instal·lació elèctrica, sí, sí, amb més demanda de potència de la que aquella instal·lació és capaç d'aguantar. Ara, per exemple, en època de fred, en aquell lladre hi podem connectar, sí, una estufa, dues estufes, i això són elements que sobrecarreguen molt aquesta instal·lació, és a dir, que requereixen moltíssima energia i això pot provocar que aquest lladre s'escalfi molt i pugui en l'últim extrem començar a cremar. Efectivament. De tota manera és això, potser, doncs, depèn fins i tot, ni que no tinguem el lladre, de què connectem del consum de potència. En una instal·lació vella o mal mantinguda, de totes maneres podem tenir també molt de risc. Doncs bé, si et sembla, tirem per la segona via, va. Ara, la que no volem d'arribar, perquè la prevenció hauríem d'aconseguir, sí, sí, que no passés mai, però dissortadament hi passa, eh? I a més, des de fa molts anys que ens dediquem a la prevenció, però també des de fa molts anys que ens dediquem a l'operativa i l'extinció d'incendis, per tant ho coneixem de primera mà. Bé, què hem de fer? Què hem de fer com a consells en cas de que patim un incendi? Bé, al nostre habitatge o bé en l'habitatge d'algun veí? Cal saber-ho, cal tenir-ho present per poder actuar correctament. Bé, diferenciem tres situacions. Una és que tinguem l'incendi a casa nostra, però que puguem sortir de l'habitatge, puguem sortir de casa. Una segona situació seria que tinguem l'incendi a casa però ens trobem atrapats, no podem sortir de casa. I una tercera situació seria, tenim un incendi en l'habitatge d'un veí, on veiem els efectes, sigui el fum, sigui flames, ho veiem proper, i, per exemple, doncs, no puguem sortir per l'escala. Eh? Doncs què hem de fer? Aquestes són les tres situacions i les comentem ara tot seguit i tu mateix vas complementant tot allò que creguis, d'acord? Bé, la primera és aquesta situació en què tenim foc a casa i, però, podem sortir, podem marxar de casa, d'acord? Què hem de fer? La primera cosa és ràpidament valorar si tenim ocasió de poder intervenir per extingir o no. Al mínim dubte, mira de salvaguardar-te tu i la resta de persones que puguis tenir a casa. Però si pots actuar immediatament, fes-ho. Ara, si tens dubtes, no, posa't a cobert, posa't en condició segura. A partir d'aquí, què has de fer? Què has de fer? Mira de sortir de casa. Ara, a la mesura que puguis, mira de tancar totes les portes que puguis. I això és un consell importantíssim. Carles, quantes vegades hem anat a un foc d'habitatge que has vist que la propagació de l'incendi ha estat escassa perquè han tingut la cura els que vivien a l'habitatge de tancar portes. Una porta, per febles que puguin ser, és una barrera a la propagació, no només de les flames, i això és important, els fums. El fum és potser el perill més imminent que tenim les persones. Amb això, segurament les persones que ens estan seguint ara, i si ho preguntéssim a qualsevol persona, si preguntem quin és el principal risc per la seguretat de les persones en situació d'incendi, gairebé tothom diria el foc. Incendi igual a foc. Compte, incendi és foc, sí, però sobretot és fum. És fum. I tal com deies tu, el fet de tancar la porta és un dels principals mesures per evitar danys a les persones. La propagació. Pensem que la propagació de les flames dins d'un incendi, d'un habitatge, porta el seu temps. De tota manera, és molt més ràpida del que ens podem imaginar. Ara, la propagació del fum per dins de l'habitatge és quasi bé immediata, i és un factor de risc immens. Per tant, torno a situar-me. Estem en un incendi a casa on sí que podem veure que podem marxar. Doncs, insisteixo, si tenim ocasió, tanquem les portes, totes les que puguem, per descomptat la del recinte, l'habitació, la cuina, on tinguem l'incendi. Però mirem de tancar totes les portes que puguem al nostre pas. El concepte, a veure, seria que el foc respira i el foc necessita aire. Sí. Si li intentem evitar aquesta aportació d'aire, el foc no es desenvoluparà tant, l'incendi no es desenvoluparà tant, el fum tampoc s'escamparà tant. Per tant, tanquem portes i així evitarem aportacions d'aire. Mantenim l'incendi en una caixa, no només el foc, el fum. Mirem de mantenir-lo com si estigués tancat en una caixa. És importantíssim aquest concepte. Bé,
A continuació, marxem, mirem de posar-nos en condició segura tots els que estem de, tots els que puguem estar a l'habitatge. Amb això també és molt important que tanquem la porta de l'habitatge, la tanquem, perquè algunes vegades, ja ho saps, ens hem trobat que amb la mateixa situació de pànic que és normal viure, et deixes la porta de l'habitatge oberta, amb el que acaba succeint, que tota l'escala de l'edifici, en el cas de que visquem en un edifici amb diversos veïns, tota s'acaba emplenant de fum. Per tant, no només per aconseguir això, que ja és prou important, sinó també per parar o dificultar la respiració de l'incendi, que ens entri aire i ens vagi ajudant a la propagació, mirem de tancar la porta de la casa quan marxem. També ens interessa, a poc que puguem, agafar telèfon i claus, perquè necessitem poder avisar immediatament perquè ens vinguin a ajudar, en aquest cas bombers. I les claus també per poder facilitar l'entrada de bombers. I aquí faig un incís i parlem de l'avís en cas d'incendi. I és en qualsevol lloc de Catalunya, però és que és més, és igual, estem on estem, arreu d'Europa. Si hem de comunicar un incendi, el telèfon per avisar-lo és 112. Insisteixo, siguis a Barcelona, a la ciutat de Barcelona, siguis a Campdevànol, siguis a Mollerussa, és igual on estiguis, 112, és l'únic telèfon d'emergències. Si em permets, Albert, també diria que encara que l'incendi no ens comenci a casa, avisem i veiem una situació de risc, avisem immediatament. És a dir, si jo vaig pel carrer, per qualsevol carrer, i veig que està sortint fum de qualsevol habitatge, de qualsevol finestra, de qualsevol balcó, avisem. Encara que veguem molta gent allà que està nerviosa intentant actuar, cridant o fent alguna cosa, avisem sempre. No pensem mai que algú altre ja haurà avisat. Bombers, preferim rebre 10 avisos dient el mateix que no cap, o un molt tard. Perquè tot i que en rebis més d'un, la informació d'aquesta segona, tercera, cinquena telefonada pot ser més valuosa perquè t'aporta més informació que potser la primera. En tot cas, fem recapitulació d'aquesta primera situació de foc de vivenda. A veure, em penso que ens volen comentar alguna cosa. No, simplement recordar a la nostra audiència que ens poden fer arribar els seus dubtes i preguntes, que les traslladarem des d'aquesta taula als dos ponents que estan enmig dels consells més interessants. Ara, després d'aquest resum, Albert, potser podríem entrar en veure si hi ha alguna eina o algun estri que ens pugui ajudar precisament amb aquesta detecció preventiva dels incendis. Efectivament. Acabem de fer el repàs de les situacions d'incendi que podem trobar i us comentem allò que ens agradarà presentar-vos a tots dos, que de fet és la detecció d'incendis o eines de detecció d'incendis. Doncs, per acabar aquesta de la primera situació d'incendi, en cas d'incendi que puguis marxar, tanca les portes, tanca la porta de casa, mira d'endur-te clau i telèfon i quan estiguis en un lloc segur, telefona al 112. Espera'ns per quan arribem i dona'ns les indicacions perquè podem actuar immediatament. Aquesta és la primera situació. Quina és l'altra situació, la que comentava? Foc a casa, però que no podem marxar perquè ens trobem que per propagació de fums, per flames, no podem sortir. Llavors, com hem d'actuar? Tornem al mateix consell d'abans, importantíssim. Mira de tancar totes les portes que puguis. I llavors, mira de recloure't en una habitació, al menjador, a la sala d'estar, algun lloc on et puguis tancar portes i et puguis mantenir segur allà. Llavors, preferiblement que tinguis sortida al carrer. No només per un tema de ventilació, és també per un tema que tu puguis avisar. Si tens a mà telèfon, per descomptat també, 112. Llavors, de manera complementària, si tens capacitat, mira, si t'entren fums a l'habitació o a la sala, al menjador, on t'hagis reclòs, mira de mullar o bé tovalloles o bé samarretes o bé algun tipus de tèxtil i mira mullat, mira de posar-lo sota l'escletxa de la porta per dificultar l'entrada del fum. Amb això que està comentant l'Albert, som extraordinàriament conscients els bombers que aquesta és una situació
que pot provocar molts nervis, el fet que nosaltres diem el confinament. Però tothom ha de ser molt conscient que el fet de quedar-se dintre de casa amb el que estava comentant l'Albert, tancar les portes i posar roba mullada, si podem, a les escletxes, és la mesura més efectiva per garantir la nostra seguretat. Intentar sortir a una escala, si està plena de fum, allò de dir, segur que puc arribar a la planta baixa i sortir, no. És impossible. És la situació de màxim risc. La situació de màxim risc. El més segur sempre serà quedar-nos, el que ha comentat l'Albert, quedar-nos a casa, tancar les portes i avisar els bombers per notificar que en el tercer segona doncs hi ha una, dos, tres, una família confinada en condicions segures. Torno a dir, en condicions segures, perquè pot haver-hi un incendi molt desenvolupat, però estarem en condicions segures. Efectivament. I ja per últim, la tercera situació que comentàvem, és que l'incendi no el patim al nostre habitatge, sinó que el patim a l'habitatge doncs, de la planta inferior, al costat. He avançat, això que estava dient és això que volies comentar. No, ja està bé, ja està bé. Al final el que hem de fer és mirar d'insistir en aquestes poques recomanacions, no són tantes, però que marquen el canvi de si realment estarem en condicions segures o no. Si veiem que tenim un incendi al pis de sota o del costat, estem segurs a casa? Sí, sí que estem segurs a casa. En tot cas, quina és el comportament que hem de portar? Doncs bàsicament, igual, tanquem-nos a casa. No vulguem marxar, el que tu deies, i és que és així, no vulguem marxar a través de l'escala perquè és molt possible que ja la tinguem plena de fum o pugui estar en condicions. Per tant, davant de la possibilitat d'aquesta propagació de fums per l'escala, queda't a casa teva, no vulguis marxar. I fes el mateix que dèiem, que pel cas d'aquesta situació en què aquesta persona que sí que es trobava a l'incendi a casa seva i que no podia sortir, mira de tancar-te en un recinte dins de casa teva, en una habitació, en tot cas preferiblement amb visió a l'exterior, et fas veure, alertes el 112 perquè... Ja ho has comentat, Carles, no hem de donar per suposat que algú hi ha avisat. Avisem de totes maneres, d'acord? Doncs aquestes són les tres situacions en què ens podem trobar. Si us fixeu, anem insistint en el tema de tanca la porta. Tanca la porta. No hi ha comparació amb els danys que pateix, no només les persones, que patim una persona en cas d'un incendi, sinó també la casa, l'edifici, tot l'edifici, en cas que es deixin portes obertes o tancades. Sí, sí, tots els bombers de Catalunya, de Barcelona o de la resta de Catalunya, segur, si en coneixeu algú us podrà explicar les experiències que tenen sempre amb els temes dels incendis d'habitatge. I l'experiència de dir, és que vam anar amb un foc d'habitatge absolutament desenvolupat en el primer, i la persona del segon es va quedar dintre de casa amb la porta tancada i és que no va entrar res de fum a casa seva. Res de fum a casa seva. Sí, sí. Per tant, és la millor mesura de seguretat, sempre. Sí. De vegades, al revés, el que veiem és víctimes com a conseqüència de voler fugir. Bé perquè alguns es precipiten a l'exterior, es dona poc però es dona, bé, i això és més usual, de persones que volen fugir a través de l'escala amb condicions de que l'escala està colgada de fum. Bé, doncs tots aquests consells, en tot cas, els podeu trobar a la pàgina web de Bombers de la Generalitat, a la pàgina web de Bombers de Barcelona, però aneu on aneu. A d'altres pàgines web de bombers de l'estranger, d'altres llocs, en definitiva, tots coincidim en el mateix. I dit això, i Carles, tu també m'ajudaràs, volem parlar d'aquest protagonista. El volem fer protagonista de la xerrada d'avui. Ja us ho imagineu, és un detector d'incendis. Un detector d'incendis que, perquè us feu la idea, això està al voltant dels 10 euros. 10 euros. Aquest detector d'incendis és un aparell molt senzill, que es composa d'un capçal, una pila, el veieu, i un suport, un simple suport, que el que fem és collar-lo bé doncs amb uns cargols i uns tacs que venen amb el mateix detector a nivell de sostre, o fins i tot podrem posar-lo, adherir-lo, mitjançant algun d'aquests adhesius a doble cara, que per tant, com que no pesa gaire, doncs també es podria aguantar. Bé, disposa únicament d'una pila, no s'ha d'endollar, no necessites presa de llum, de res. És simplement amb una pila, i amb aquesta pila el pots tenir en funcionament
dos anys, tot i que recomanin que cada any canviïs la pila, però si poses una pila adequada, pots tenir-lo funcionant durant molt de temps. No emet radiacions, no és perillós, no té res de particular. Ara bé, això salva vides, això salva vides. Llavors, t'hi farem, ja el tenim muntat, anem a fer una prova. Tots aquests detectors tenen un botó de prova, fixem-nos. El nivell sonor és elevat, això és el que ens salva. És aquesta detecció o aquesta supervisió continuada dels detectors, que tot i que estem dormint, que és el pitjor moment que ens podem trobar perquè no tenim vigilància sobre el nostre entorn, això és el que ens desperta i ens alerta. Això funciona amb molt poc fum, és a dir, no hem de pensar que és necessari que hi hagi un incendi absolutament desenvolupat a casa nostra. Això, només que hi hagi una petita, petita, petita quantitat de fum, això fa la seva funció. Fa aquest pito que ara ens ha mostrat l'Albert i això ens desperta. I podem actuar de manera immediata davant de la situació de risc. De manera immediata, torno a dir, amb molt poca quantitat de fum. I això, que insistim, té un cost molt baix, 10 euros. Algú pot dir, jo no ho sé col·locar, no sé ni on posar-lo ni com col·locar-lo. En tot cas, mirem de donar-vos alguna pauta. En tot cas, per aquesta segona pregunta que ens fèiem, si tu a casa teva no tens mitjans o no tens habilitats per poder-lo instal·lar, perquè això va en el sostre, doncs mira a veure si algun familiar, algun veí, que no sigui per aquesta causa, que no deixis de tenir aquesta protecció tan senzilla a casa teva. I per l'altra pregunta, bueno, i on l'instal·lem? Va, on ho posem, no? Doncs, si només en volem instal·lar un, mirem-lo d'instal·lar, doncs en aquell lloc, en aquell distribuïdor, en aquell passadís que ens porta cap a les habitacions. Perquè així, d'alguna manera, tindrem una supervisió continuada de l'existència de fums en el lloc on som més vulnerables, a les habitacions, precisament perquè allà és on estem quan estem dormint i, per tant, no tenim aquest estat de vigilància. Ara bé, home, pel cost que té això, si tenim disponibilitat, posem-ne més. On n'hauríem, en tot cas, de posar més? A la sala, al menjador, i a cadascuna de les habitacions, en comptes del passadís. Amb això garantim un nivell de seguretat molt elevat. I en tot cas, i ara explica'ns tu on no, Carles. Mireu, justament, aquest detector hem dit que és molt sensible, és a dir, que per poca quantitat de fum fa aquest pito. Què passa? Que si això el poso en llocs on normalment hi ha una mínima quantitat de fum o de vapor d'aigua, això farà la seva funció, és a dir, aquest aparell funcionarà bé. Però clar, si ens està disparant cada 2x3, al final serà molest. Per tant, on no els hem d'instal·lar, on no és recomanable instal·lar-los? Doncs al lloc on hi ha fum, que és la cuina, perquè cada vegada que obri el forn, doncs això em dispararà. Cada vegada que obri l'olla que estic fent la verdura i surti vapor d'aigua, doncs això dispararà. I l'altre lloc habitual és el lavabo, perquè si hi ha la dutxa que també hi ha vapor d'aigua, doncs això ens provocarà aquest disparo continuat. Que no vol dir que funcioni malament, ell funcionarà molt bé. El que funcionarà malament és la nostra col·locació. Amb això, Albert, si em permets, potser ho hem dit molt ràpid, però si algú vol perdre-hi una miqueta més de temps, que sapigueu que quan es compra un detector, sempre, normalment, sempre hi ha les instruccions de la informació per instal·lar-lo. I d'una altra, també a la pàgina web de Bombers de la Generalitat o de Bombers de Barcelona també podeu consultar la instrucció sobre utilització d'aquests aparells. Efectivament. Si voleu tenir una mica més d'informació sobre on s'ha d'instal·lar, us recomanem que aneu a les pàgines web, tant sigui Bombers Generalitat com Bombers de l'Ajuntament, perquè allà tindreu les indicacions de com instal·lar-lo. Perquè de vegades el que són les instruccions del detector potser se centren més en el tema de com funciona i no entren gaire en on s'ha d'instal·lar. Per tant, us animem a que consulteu la pàgina web. Mira, ens estan indicant que hi ha alguna consulta? Sí, hi ha diferents consultes. La més recent que acaben de preguntar és on podrien comprar un detector fiable. Sí. Bé, els detectors, tu els pots trobar en ferreteries,
grans centres comercials, és molt fàcil de trobar-los, molt fàcils. I el nivell de fiabilitat és elevat. Tot i que puguis dir per 10 euros, 10 euros amb la pila inclosa, això funciona? Ui, tant que funciona. Sí, sí. I funciona molt bé. Per tant, la fiabilitat garantida. I el pots trobar, doncs això, en botiga física, ferreteries, centres comercials. Si per qualsevol cosa no li tenen, és fàcil encomanar-ho, no serà difícil. I de totes maneres, també, per vendre online, no és gens difícil poder aconseguir aquest tipus d'aparell. Afortunadament, és una de les coses fàcils de trobar. Eh? No és un aparell estrany, ni molt menys. Després, tenim també més preguntes. L'Enric Palau ens demana si seria recomanable avisar el veïnat en una situació d'emergència. A més d'avisar el 112, si seria recomanable alertar el veïnat. Jo en tot cas diria que sí, però cuidado. Eh? Sí. Perquè quina és la reacció depèn de com fugir per part del veïnat. No? En tot cas, si avisem, però tots plegats som conscients de que la millor resposta, la més segura, és quedar-nos tots, cadascú a casa seva, sí. Per tant, en aquesta tessitura, jo quasi bé recomanaria no avisar. Mireu, si em permets, alguna vegada que bombers hem actuat algun incendi al vespre, fixeu-vos ara que direm una de les coses que potser pot sobtar bastant, eh? Algun incendi al vespre, l'evacuació dels pisos superiors no ha estat una prioritat. Per què? Perquè s'ha valorat que l'escala, tots els pisos superiors tenien les portes tancades, no hi havia fuma dintre dels pisos superiors, per tant, la gent que estava en els pisos superiors estava on volíem que estigués, en condicions segures, tancats a casa. Per tant, prioritzem altres qüestions primer, el salvament de les persones que poden estar en l'espai afectat, l'extinció de l'incendi i la valoració contínua de l'estat de seguretat de les persones que estan en l'àmbit superior. Però no els traiem. Fixeu-vos quines qüestions que a l'inici poden sobtar. Eh? Evidentment, un cop la situació ja està extingida i la condició està segura, aquesta evacuació, o potser no, es fa. Eh? Evidentment, sempre hi ha un monitoratge constant de les condicions de seguretat, òbviament. Tenim més preguntes també dels detectors. Ens demanen, es compatibilitza amb una casa on viuen fumadors? I o pot generar algun problema? La resposta és que sí que es compatibilitza. Es poden posar. És a dir, recomanem sempre que s'instal·lin detectors de fum. Sempre. Sí. Evidentment, si jo estic fumant, no sé, un puro justament a sota, pues és possible que sí que salti. Però no per un cigarret. Per un cigarret en un espai amb fumadors, no arribaria el fum, no arribaria a activar el detector. I canviem una mica de temàtica. Ens demanen quin percentatge o com treballeu els diferents cossos la prevenció. La gent que es dedica a la prevenció dins dels diferents cossos. Com us organitzeu? Home, aquí bàsicament la feina que fem en prevenció és molt similar en quant a abast, molt similar, tant el que es pugui fer per part de bombers de la Generalitat o bombers de l'Ajuntament de Barcelona. En tot cas, el que canvia és l'àmbit geogràfic sobre el qual aboquem la nostra activitat. I és que en tenim la mateixa concepció de la prevenció. I això suposa divulgació de la prevenció, suposa també supervisió, i això, déu-n'hi-do, l'activitat que comporta pels nostres cossos respectius, supervisió de tots aquells projectes nous o de reforma d'obres o de noves activitats. Doncs sigui un gran centre comercial, sigui una activitat industrial, doncs aquí hi ha una supervisió per part dels nostres cossos de que les condicions de seguretat d'aquelles edificacions o infraestructures siguin les adequades. Correcte, sí, sí. Bàsicament, és que aquestes dues són les dues tasques principals de les nostres organitzacions, ni més ni menys, justament. Exactament. Després tenim una altra pregunta també del Guifré Bon. A través d'Instagram ens diu, indica que el model d'extinció d'Estats Units recomana més ventilar que no pas confinar. Que aquestes dues diferències a què es deuen? A què es poden deure? Jo entenc que són, no sé si és exactament aquest el concepte. No,
A veure, als Estats Units existeix un concepte que és d'extinció, que en el moment de l'extinció ventilen, generen pressió positiva. Aquest és un sistema d'extinció que aquí a nivell bàsicament nostre de Catalunya i concretament també a Barcelona no està desenvolupat perquè té molts riscos. Per tant, és un sistema, amb ells els hi pot funcionar, però també els hi ha donat accidents que han afectat personal propi d'extinció. Llavors, ara per ara no es treballa amb més que amb sistemes de ventilació indirecta i bàsicament per sobrepressionar rutes d'evacuació per donar-los més seguretat. Fora d'aquest àmbit no s'aplica, no. Perquè té molt risc. Sí, justament, segurament imagino que també aquests cossos de bombers que fan aquestes actuacions tenen unes tipologies constructives molt diferents de les que podem tenir a casa nostra, amb uns tipus d'edificis molt diferents també dels que tenim aquí a casa nostra. Vull dir, poder ser en aquell cas són edificacions més aïllades, amb molta construcció de fusta, que de ben segur el tema de l'evacuació de les persones del propi edifici ja ha estat garantit a l'arribada del cos de bombers. Per tant, són metodologies una miqueta diferents, adaptades sempre al risc concret. Nosaltres aquí, tal com diu l'Albert, no és una de les actuacions principals en matèria d'extinció. Després tenim una altra pregunta també de la Txell a través d'Instagram. Ens demana si tanquem completament les finestres i les portes d'un pis, això pot no impedir que propagui tant horitzontal com verticalment el foc? És a dir, pot seguir propagant en pisos de la mateixa planta o de plantes superiors? Sí. Si jo tanco l'incendi... Perdó, tanco l'incendi, no. Si jo tanco totes les portes i finestres d'un pis, estic, per una banda, si el pis és l'afectat, estic evitant en gran mesura, amb un temps força alt, en moltes vegades suficient per garantir la intervenció dels bombers, que ni el fum ni el foc, torno a dir, ni el fum ni el foc passi a d'altres llocs, és a dir, no hi hagi afectacions posteriors. És a dir, que aquesta és la millor mesura, tornem a dir, com a resum, tancar portes. I ara bé, també per una altra banda, si l'incendi el tinc en altres pisos i jo estic en un altre pis no afectat i el que faig és tancar i m'aïllo dintre, estic gairebé, m'atreviria a dir que garantint, que a casa meva no passarà res. Exacte. No passarà res. Certament, és que és la millor mesura, posar barreres al foc i al fum. Quasi bé pots garantir, tal com comentava el Carles, fins i tot a casa teva, si ets capaç de poder tancar portes, que a l'incendi li costi molt acabar propagant-se per tot el pis. Mira, ara em permeteu, hi ha vídeos molt gràfics d'això, que ara aprofitaré a veure si després en podem compartir a les xarxes socials de Bombers de Barcelona i de Bombers de la Generalitat, de vídeos elaborats per propis bombers que en el seu moment, del moment de l'extinció, un cop l'extinció ja ha estat acabada i tot això, han fet una feina excel·lent de divulgació d'aquest fet, de dir, es passegen per un pis absolutament afectat per un incendi, obren una porta d'una habitació i l'habitació està absolutament neta de fum, és a dir, és un espai de supervivència claríssim. Si això en lloc de fer-ho en una habitació sóc capaç de fer-ho en diverses habitacions o en tot un pis, és una eina excel·lent. Ara després, en tot cas, quan acabem aquesta sessió, a veure si podem compartir aquest vídeo a les xarxes socials. Certament, passes d'una habitació completament calcinada, negra, obres la porta, portes, que ja ens podem imaginar que les portes que tenim a casa no són especialment resistents a l'incendi, però actuen suficientment perquè tu puguis veure habitacions completament salvades del fum i del foc, per descomptat. Per tant, és la millor mesura. Seguim. L'Arnau Caballero ens pregunta si deixar endollats dispositius elèctrics o carregadors sempre a la xarxa elèctrica, si té molt de risc. Aquí, si em permets, ens estem trobant amb una tipologia d'inici d'incendi que temps enrere no ens apareixia i ara comencem a veure que sí, que és la càrrega de bateries. La càrrega de bateries dona incidències i aquí hem de ser curosos. Càrrega de bateries, de quines bateries estem parlant? Amb bateries de telèfons mòbils ens hem trobat amb incendis de carregadors de telèfon mòbil. Potser no és molt habitual, però n'hi tenim.
I una altra tipologia, i ara potser anant-nos a bateries més grans, és la d'elements d'aquests de mobilitat personal, tipus patinet, que aquí ja tenim doncs, informats diversos incendis per la càrrega de bateries. I pensem a més, i aquí tornem al que comentàvem, permeteu que ens ho lliguem amb això. T'anava a dir això, t'anava a dir això ara mateix. Quin és el moment? Normalment, quan carreguem les bateries? Bàsicament, quan no necessitem d'aquests dispositius, que és a la nit, estem dormint. I és precisament quan menys atenció prestem a tots aquests elements. Per tant, un inici de foc en una càrrega de bateria, i una bateria d'aquestes doncs, que siguin més grans, per exemple, d'un patinet, un element d'aquests de mobilitat personal, ens pot generar un foc intens amb molt de risc per les persones que estem. Per tant, tornem a insistir, és l'entorn ideal per poder disposar d'un element com un detector d'incendis. Fixeu-vos, tal com ha dit l'Albert, amb 10-15 euros estem posant una solució immediata a molts problemes, amb un cost 10-15 euros. Molt poc. És un element excel·lent, el detector. I també ens demanen, a través de YouTube, amb Braikus, si és recomanable instal·lar sistemes d'extinció a casa, bé extintors, bé boques d'incendis, etc. Si és recomanable fer-ho. Mireu, ara, si em permets, Albert, ho dic des d'un punt de vista personal. Jo, a casa meva, el que tinc és una manta ignífuga, que també es pot comprar en algunes ferreteries, o si no també en algunes botigues tan físiques com botigues online. Una manta ignífuga, val? És un element que em permet cobrir algun element d'incendi. Fixeu-vos que els extintors en els edificis d'habitatges n'hauríem de tenir, en els elements comuns, és a dir, a l'escala n'hauríem de tenir. Els podem utilitzar, ens hem de desplaçar fora, agafar l'extintor i tornar a entrar. És a dir, que si jo en tinc a casa dintre del meu propi pis o dintre de la casa unifamiliar, doncs és un bon element, evidentment que sí. Pensem que tenim elements com a extintors manuals en els elements comuns de l'escala, però recordem també, recomanar també fermament la possibilitat de tenir algun tipus de manta ignífuga per poder actuar davant d'una situació immediata d'incendi a casa, de manera immediata. Fixeu-vos també el que ha dit l'Albert al principi, actuar només quan la cosa està en la fase inicial, és a dir, que sense córrer riscos, no intentem entrar en un lloc o actuar massa amb un foc desenvolupat, perquè l'única cosa que farem serà posar en risc la nostra seguretat. Efectivament. Llavors, deixa'm també, de vegades el que veus és que quan anem a l'incendi d'habitatge, el que ens trobem és que la persona, el propietari, ha demorat molt l'avís a bombers per tot el temps que ha intentat destinar a fer front a l'incendi. I al final, si l'incendi se li ha anat, és temps perdut per la nostra arribada. El que és interessant és que arribem el més aviat possible. Ara bé, si algú s'hi veu i està interessat a tenir aquests elements, perfecte. I en tot cas, ja que ha sortit el tema d'extintors, doncs si algú vol tenir un extintor, doncs que miri de tenir-lo de pols polivalent, perquè d'extintors també n'hi ha de diversos tipus, doncs de pols polivalent, perquè és potser el que agafa un rang, diguem, més divers de tipus d'incendi, no? Però vaja, potser més aviat anem amb el concepte que dèiem a l'inici. Si veus que tens qualsevol tipus de dubte de la seguretat teva dins de la vivenda com a conseqüència de l'incendi, el que has de fer és tancar portes i marxar. Jo us voldria plantejar un parell, un cas pràctic que segurament forma part d'aquest amblament de les persones que s'estan seguint i que forma part una miqueta de... És molt senzill, és molt senzill, però és molt habitual, no? I jo crec que pot servir una miqueta també com a exemple, no? És veritat que amb tots els consells que ens esteu donant, evidentment, el contacte amb vosaltres, amb el cos de bomber respectiu, és vital, no? Però què passa, per exemple, estic fent una truita i de sobte la paella cala foc. Sí? Sí que és veritat que hi ha una llegenda urbana de que llançar aigua és el mètode més ràpid per poder-ho fer.
com que sé que em direu que no, m'agradaria que ho expliquéssiu, no? Potser posar algun cas d'aquests que és molt, diguéssim, controlable per part de la persona, que t'hi pots trobar, però que fins i tot tenim malentès, no? com podem fer la prevenció d'aquest incendi, que vagi a més i que evidentment ja us faci entrar vosaltres en acció. I tant. Això, de ben segur, les persones grans ens donarien la resposta immediata, perquè segur que s'hi han trobat 40 cops. És una cosa... Què passa si, tal com estaves comentant, Lola, si estem cuinant amb alguna cosa amb oli o se'ns inflama la paella? Què passa si tiro una gota d'aigua amb una fregidora? Doncs al moment esquitxa moltíssim. Doncs si en lloc de tirar-hi una gota d'aigua i tiro molta aigua, em provocarà gairebé una explosió. Dit de manera molt burda, però gairebé seria una projecció immediata de l'oli. Vull dir que pot arribar a cremar la cara. Per tant, que se'ns inflama la paella, se'ns inflama la fregidora, la manera immediata, tan senzill com agafar una tapadora, tapar-ho i tancar el gas, i ja està. Només això. No hem d'intentar agafar la fregidora o la paella, intentar-la portar sota la xeta de la... No, perquè aleshores encara se'ns vessarà, allò estarà cremant, ens espantarem moltíssim. Una cosa tan senzilla com agafar una tapa, tapar-ho i tancar el gas. Punt. No tirar-hi aigua. No vull intentar-hi fer altres coses, només tapar-ho. Una altra manera, si en aquell moment no tinc cap tapadora, què puc fer? Agafar un drap de cuina, el mullo, l'escorro bé i el poso a sobre. I ja està. I t'hem matat. Tenim una pregunta, una consulta de Toni Lupas. Hola, bon dia. A la nostra comunitat de veïns hem ampliat el nombre d'extintors i hem optat pels d'aigua més 3F. Què en penseu? Això segur que ho enteneu vosaltres. Nosaltres no entenem el que és aigua més 3F. Sí, perfectament. Vull dir, també una mica en la línia del que comentàvem abans, hi ha els extintors de pols polivalent, però també els d'aigua amb escumogen, a triple F, doncs també són molt adequats per diversos tipus de combustible, de materials que cremin. Per tant, molt bona opció. Felicitant aquesta persona, perquè ja ha dit el concepte ampliar la dotació d'extintors. Excel·lent, felicitar-lo. Després a mi m'agradaria també, si em permeteu, entrar amb una altra informació, que tot i que pugui semblar que sigui també externa, jo crec que de cara a la ciutadania també pot ser interessant, no? Què passa o què s'activa? Quant de temps estàndard, evidentment, perquè depèn de l'operatiu, què passa quan algú truca al 112? Tenim un incendi a casa. Com s'activa, no? Tot el dispositiu de bombers, més que res perquè això també la gent pugui entendre què és el que hi ha darrere i transmetre aquesta seguretat de que vosaltres, evidentment, amb tota la dotació i amb tota la urgència del temps, una miqueta la seqüència bàsica de com actua el cos de bombers davant una trucada del 112, tenim un incendi a casa. Cert, jo penso que paga la pena que entengui la ciutadania com funcionem. Quina és aquesta seqüència? Efectivament, quan tenim un incendi avisem el 112 o quan observem un incendi, o és igual, qualsevol tipus d'incidència que no vingui motivada per incendi, un accident de trànsit, no? Quines seqüències es desenvolupen a partir d'aquest avís nostre al 112? 112, en funció de la tipologia d'accident, d'incendi, que puguem informar, activa, informa els diversos cossos d'emergència que es puguin veure involucrats. Com que estem en temes d'incendi, anem a l'incendi. Avisem d'un incendi a casa o incendi a casa del veí. 112, a qui avisa? Avisa el cos de bombers. Cos de bombers quin? Doncs el que li pertoqui. Si estem parlant de Barcelona, el cos de bombers de Barcelona. Fora de Barcelona, el cos de bombers de la Generalitat. Però no només a bombers, sinó a més el servei d'emergències mèdiques. A més també doncs, a la policia local o guàrdia urbana, que sigui, segons sigui el cas, o Mossos d'Esquadra. Sí. Per tant, hi ha tot un seguit d'avisos que arriben a on? A les sales d'emergència de cadascun d'aquests cossos. Aquestes sales d'emergència, immediatament, el que fan és mobilitzar els recursos propis per atendre el servei. Veurem doncs, que en un servei, doncs, un foc d'habitatge, el que acaben acudint és bombers,
però també serveis sanitaris, com també recursos policials. Si em permets, només afegir una qüestió, que és aquest avís que estava dient l'Albert no és una trucada, és a dir, l'operador del 112 que rep l'avís del ciutadà no és que vagi trucant a tots els cossos, sinó que informàticament rebem l'avís de manera immediata a tots els cossos operatius. Per tant, tots alhora estem avisats. Segurament el que sí que trobarà qualsevol persona que truca el 112 per una situació d'incendi, que l'operador del 112 li dirà, no pengi, li passo amb bombers. I en aquell moment transmeten la trucada als nostres a bombers, o sigui de bombers a Barcelona, bombers de la Generalitat. Nosaltres ja hem rebut l'avís i ja estem fent sortir els vehicles, val? Però la persona que ens està avisant, que ens passen la veu, potser ens pot donar alguna informació addicional o potser nosaltres li podem transmetre algun consell de seguretat. Però en qualsevol cas, transmetre la certesa absoluta de que en el mateix moment que es truca el 112, informàticament tots els cossos estan avisats i ja estan sortint, ja estan anant cap allà. Per això és vital avisar tan aviat com sigui possible. Deixa'm reforçar aquest missatge teu últim. Una persona que necessita ajuda, cada segon que passa semblen hores, i això ens hi trobem. Cal avisar immediatament, no demorem l'avís, perquè cada minut que passa és cada un minut més que complica la situació. Insisteixo, les persones necessitem ajuda, demanem-la de seguida que puguem i entenguem però que al final necessitem un temps per arribar fins al lloc on tenim l'incident, no? I que aquest temps es fa etern. Però la disposició, els recursos de tots els cossos de bombers és per poder-hi accedir i ajudar tan aviat o tan amb tota l'agilitat possible. Tenim, si no m'equivoco, ja em sembla que és de les últimes, si no l'última. Ens demanen l'obligatorietat que en un bloc hi hagi d'haver sistemes d'extinció, com un extintor. Si és així, i en cas que sigui així, si no n'hi ha, a qui se li ha d'exigir la presència d'extintors en els blocs? Sí, si em permets, de manera habitual, el que hauríem de disposar és un extintor portàtil, un extintor manual, el que seria un extintor en un bloc de pisos, un per planta. De qui és l'obligatorietat? De la comunitat de veïns. Val? Ara bé, que em dius, home, és que un per planta resulta que el tenim en el replà intermig i potser no és un per planta sinó el replà intermig. No passa res, no passa absolutament res. Lo important és que n'hi hagi, perquè els trobarem a faltar el dia que els necessitem. Val? És a dir, que podríem dir el resum, és que seria un per planta en tots els edificis de veïns. A mi també m'agradaria acabar de complementar dient el que pot costar un extintor d'incendis, el cost, un cost d'un extintor, te'n vas als 50 euros més o menys, no és tampoc cap despesa. Pel que dius, pel que comentaves, a qui adreçar-nos en cas que tinguem dubtes de si l'equipament de protecció d'incendis que tenim en el nostre edifici és l'adequat o no? Una de les vies puguin ser l'administrador de finques que tu tinguis, i si no, mira de consultar en la pàgina web nostra o mirar d'accedir via consulta a través de les mateixes pàgines web, pots mirar d'accedir per fer una consulta, ho pots fer. Aquí cal tenir en compte que hi ha una normativa que és la que determina quins elements de seguretat hem de tenir. I volem que no, doncs també hi ha aquelles finques més antigues, doncs, bueno, hi ha casuística que pot ser que resultin, diguem, exigibles o no aquests elements. Però en tot cas, mireu de, si teniu dubtes, de contactar amb l'administrador de finques, amb nosaltres, que us puguin informar sobre què és el millor. La Roser Viladric ens fa una consulta sobre un tema que és veritat que crec, si us he sentit allò amb tota l'atenció del món, que no ha sortit, és el tema de l'ús dels ascensors, que ho trobo molt interessant. Sí, sí. Què fem amb els ascensors? Ho hem dit, mira, se'ns havia passat, és veritat. No he estat del tot atenta, eh? No, molt bé. No. Disculpeu, però en qualsevol cas fem un repàs, no?, del que seria el tema dels ascensors. Mireu, fixeu-vos què hem dit. Sobretot que ha estat comentant l'Albert, que el principal risc en situació d'incendi és el fum. Per tant, si hi ha alguna situació de risc, puc sortir? Què fem? L'escala està plena de fum? Sí o no? Si no hi ha fum, surto i puc baixar. I fixa't el que dic.
o el que diem, i aquí sí que m'atreveixo a utilitzar el plural, perquè és que direm el mateix. Hem de baixar. Hem de baixar, no pujar, no intentar anar al terrat, baixar. Si no puc baixar, em quedo a casa. Però si puc baixar, baixo per l'escala, no utilitzo l'ascensor. No utilitzo l'ascensor. Per què? Perquè aquell ascensor, jo no sé si quan l'estigui utilitzant, per la raó que sigui, se me'n vaja la llum de l'edifici i em quedo penjat, em quedo entre dos pisos, no ho sé. Per tant, baixar, caminant, sempre baixar. I a més, complementant, si se'ns queda aturat l'ascensor, quines garanties tenim de que no sortirà el fum al forat d'escala i aquest fum on ens entraria també el forat de l'ascensor? Quedaríem atrapats a dins de l'ascensor i a més amb colgats de fum. L'ascensor no l'hem d'utilitzar per tots aquests motius en cas d'incendi. Si ens veiem amb la necessitat de dir jo he de baixar, però necessito una persona gran que només puja i baixa amb l'ascensor perquè és molt més fàcil utilitzar l'ascensor. Doncs si no pot utilitzar l'ascensor, què hem de fer? Quedar-nos a casa. Quedar-nos a casa, tancar les portes, quedar-nos a casa i avisem el 112 i diem, miri, jo sóc el veí o la veïna del tercer quarta i no puc sortir, però estic aquí en condicions segures, he tancat. I nosaltres, això, aquesta informació, el 112 ens la passa. I si ja sabem que en el tercer quart hi ha una persona que està, el que nosaltres diem, confinada en condicions segures. I si no tens capacitat d'avisar, perquè no tens el telèfon a mà, resguarda't igualment en una d'aquestes habitacions ben tancat, que tingui accés a l'exterior i fes-te veure. Fes-te veure quantes vegades acudim als incendis i tot i que l'incendi el tenim en aquest tercer segona que van sortir al gas, no? Doncs vas veient diversos veïns que estan a les finestres i als balcons. Doncs ja tens una indicació primera, potser no completa, però ja et fas una idea de quantes persones tens en aquell edifici i que hauràs de vetllar perquè estiguin segures. En molts casos no caldrà actuar, però en d'altres, si cal, sí. I els veus. I tant. Estem arribant, la veritat és que els 60 minuts pràcticament de xerrada, que s'han passat volant, la comunitat que has estat escoltant, doncs molt contenta pels consells que heu donat. I ara potser quedaria, diguéssim, la part de resum i conclusions, no? Vull dir, aviam si som capaços, que segur que sí, de mirar a càmera i dir, escolteu, això és bàsic, un resum molt, molt bàsic dels principals missatges que hem donat, tant de prevenció com d'actuar d'incendis, per anar a tancar, si us sembla, doncs, aquesta sessió informativa. Albert, va, tu primer. Sí? Vinga. Ara ens canviem el paper. Jo parlo de la prevenció, de l'actuació en cas d'incendi. Perfecte, perfecte. Doncs bé, bàsicament, resumint, com hem comentat, on tenim el risc? A la cuina, a les instal·lacions elèctriques. Per tant, no deixem de prestar atenció a allò que estem fent. Importantíssim, especialment a la cuina. La cuina és un origen d'incendis molt habitual. Si estem cuinant, estem cuinant, no estem fent res més. Un segon flaix d'allò que ja el Carles ha anat insistint. Atenció amb l'ús dels sistemes de calefacció, bàsicament aquests no tant calderes, diguem, centralitzades o generals per la vivenda, sinó bàsicament d'aquestes estufes catalítiques, d'aquests elements calefactors elèctrics. Atenció, perquè si el consum és molt alt i la instal·lació de casa no està en bones condicions, és un element de risc molt elevat. Bàsicament és això. En tot cas, també hem acabat afegint un altre element de risc vinculat amb el del tema de la instal·lació elèctrica, i són les bateries, recordeu. Doncs, si tenim bateries, estem-hi pendents, i a ser possible, a no ser que tinguem, i ara tornem a fer un altre flash, si no tenim un element de supervisió de l'incendi mentre nosaltres no tenim aquesta capacitat, doncs perquè estem dormint o perquè som fora de casa, instal·lem detectors. I això, en general, el detector ens pot salvar la vida. Carles. I el resum immediat de la part d'actuació seria la idea que el principal risc per la seguretat, per la nostra seguretat en situació d'incendi a casa, és, sense cap mena de dubte, el fum.
i la millor manera de prevenir i evitar danys a les persones en situació d'incendi, si s'ha produït l'incendi, és tanquem totes les portes, tanquem totes les portes. Si tenim fum a l'escala, no intentem mai sortir a l'escala. Ens tanquem a dintre, amb la porta tancada, i si tenim capacitat amb serenitat, posem roba mullada a totes les espetxes. I sempre, en qualsevol situació, tinguem l'incendi nosaltres, el veguem en el carrer, o tenim la certesa que, o la sospita de que hi ha una situació d'incendi en el mateix bloc d'edificis, sempre, sempre, sempre avisem el 112. I tan aviat com ens avisin, els bombers podrem arribar. I per part meva això seria tot, eh? També, també. Bé, doncs. Adreceu-vos a les pàgines web respectives, perquè allà, en definitiva, teniu bàsicament tot el que hem dit. Exactament. Doncs bé, tanquem, si us sembla, ja la xerrada. Moltes gràcies. Jo crec que ha estat molt enriquidor, molt clarificador tot, qualsevol dubte. Sabem on adreçar-nos. Moltes gràcies als dos. I que quedarà penjada. No? Exacte, això quedarà penjat tant a YouTube com a Instagram. Gràcies a tothom per l'atenció. I bueno, esperem que hi hagi una propera. Per tant, fins la propera. I gràcies als que ens han seguit amb interès. Gràcies a tothom.